Gràcies, senyora presidenta. Senyor vicepresident, a Catalunya continua creixent la desigualtat social i la pobresa s'està cronificant, afectant ja diverses generacions de catalans. Alguns d'ells potser no han nascut, però en canvi ja estan condemnats a viure i tenir garantida una pobresa, malauradament. Pensa el govern utilitzar les capacitats fiscals de què disposa per encarar una reforma fiscal que permeti obtenir més recursos i abordar aquesta situació, o pensa continuar renunciant a l'autogovern fiscal per beneficiar a una mínima part dels contribuents? Senyor vicepresident, continua vostè fugint d'estudi, però avui s'ha confirmat que les mentides tenen les cames molt curtes. El govern va negar amb els pressupostos del 2016 abordar la reforma fiscal i aquesta va ser una de les causes principals del seu fracàs. Ens va tirar la culpa a tots els altres. Però ara avui hem descobert aquests dies com estan vostès executant el pressupost del 2016, el prorrogat. L'estan executant preferint complir amb el dèficit públic de l'estat espanyol imposat per el senyor Montoro abans que amb les necessitats socials de la gent. Vostès en aquests moments estan executant un pressupost amb el que sota la palabreria de la desobediència estan preferint tenir superàvit públic. Per cert, una desobediència que quan vostès la utilitzen es veu clarament que té les cames més curtes encara que les mentides. Suposo perquè amb la seva boca la desobediència és una gran mentida. Senyor conseller i senyor president, ens haurien d'explicar per què vostè, senyor president, diu amb el debat de política general que no té 70 milions per millorar la renda garantida, perdó, la renda mínima d'inserció, i en canvi sí que hi ha 1.300 milions per fer altres coses, dels quals Liceu, Circuit de Catalunya, Fira, Any Ramon Llull. Per què? Per què tenen vostès aquestes prioritats? Ens ha d'explicar per què, dient vostè que no té 70 milions per millorar la renda mínima d'inserció, resulta que té un superàvit al seu pressupost de 358 milions i el senyor Junqueras es va vanagloriant d'això. Miri, hi ha marge per fer aquesta política fiscal. Vostès no la volen fer perquè en matèria fiscal són doblement irresponsables. Ho són nacionalment perquè renuncien a les seves competències i ho són socialment perquè prefereixen complir amb el dèficit públic de l'estat espanyol que amb la gent que té situacions de necessitat al nostre país. Acabo per dir-li, si el govern català està disposat a abordar pel 2017 aquesta reforma fiscal de veritat, comptarà amb el grup parlamentari de Catalunya Sí que es Pot per parlar, per negociar i, si cal, per acordar aquests termes. Ara, si el govern català continua insistint en preferir quedar bé i complir amb el senyor Montoro i el seu dèficit públic, generar superàvit a costa de mantenir fora de les prioritats les situacions d'emergència social, ho sento, però ens tindrà en contra. Vostès tenen la paraula.